Doncs bé, jo simplement el que faré és explicar una miqueta qui som els del GDT, d'on vam sortir i bé, sobre quins temes doncs, estem lluitant. Primer de tot, bueno, potser fer un breu apunt històric d'on hem sortit. El GDT, bueno, és una entitat ecologista que va sorgir fa 27 anys. Això van sorgir arrel de... En el pantà de Sau va haver-hi una mortaldat de peixos molt gran i un grup d'amics doncs, es van unir doncs, per saber els motius d'aquesta mortaldat de peixos. Va sortir doncs, que era per temes de contaminació agrícola i industrial i arrel d'això, d'aquesta preocupació per el territori, va sorgir el GDT. A partir d'aquí, doncs, el primer doncs, cas potser més emblemàtic i bàsicament més emblemàtic perquè va ser el primer cas on es va denunciar a un empresari per un cas de contaminació i se'l va condemnar, que va ser el cas de Puigneró, que era una empresa tèxtil que hi havia a Sant Bartomeu del Grau i on abocaven tots els residus directament a la llera de la Riera dels Sorrells. El GDT van fer una denúncia en el seu moment i se'l va condemnar. El 1994 es fan les primeres denúncies per abocaments de purins, vull dir que el que estem comentant avui ja ve de lluny. El 98 va haver-hi la primera condemna al Regne d'Espanya per incompliments de la directiva marc de l'aigua. Després d'aquí ja el 2000 va haver-hi la connexió del Ter a la xarxa d'aigües d'Osona Sud i aquí és on també el GDT vam presentar denúncia per contaminació al Baix Ter. Al cap d'un any, Europa va condemnar Espanya per la denúncia d'aquesta del Baix Ter. Aquesta condemna doncs, encara s'està pagant. Després, el 2005 es va fer un recull de moltes de les fonts d'una part molt significant de les fonts d'Osona i es va publicar el llibre Les fonts que tenim. Després també el 2008, vull dir, com podeu anar veient, el GDT és una entitat que no ha parat, sempre una cosa darrere l'altra. El 2008 es presenten al·legacions a la planta de biogàs de Gurb. Després el 2011 es van presentar també al·legacions per el projecte de concessió d'aigua de l'Eport Gourmet. I ara farà 3 anys es comencen es comencen les mobilitzacions dels treballadors d'Esfossa. I després també fa un parell d'anys va haver-hi la sentència pel cas Covid, que és una empresa de Torelló que va fer abocaments de residus industrials directament en un pou i d'aquest pou és on s'abastia l'aigua municipal del poble, l'està contaminada aquest aqüífer, el Torelló no va poder continuar recollint aigües d'aquest pou, la qual cosa es va tindre que fer depuradores per poder abastir l'aigua del poble. Bé, doncs, a partir d'aleshores, vull dir, en els últims anys també el GDT ha estat movent-se amb els recursos que hem tingut o com hem pogut, hem anat fent coses per Osona. Per exemple, l'any passat, doncs, cada any es fa una conferència a Vic on es parla de la problemàtica dels purins, doncs ens hi vam presentar doncs, d'això també, bueno, vestits de porquets i amb pancartes també per... allà, en aquesta conferència, el que et venen a dir doncs, és el que comentava la Ginesta d'aquestes falses solucions tecnològiques que no es vol abarcar el tema des de la font, que és que hi ha masses porcs i d'aquí masses purins, sinó el que t'intenten vendre és que aquests purins, encara que n'hi hagi masses, els pots tractar i tirar endavant. Nosaltres no creiem així i bueno, ens vam anar queixar
Després també hem anat fent molta difusió, tant com hem pogut, vull dir, hem anat fent xerrades a diferents poblacions, però també hem col·laborat amb diferents doncs reportatges també que han sortit per la tele. Per començar podria haver-hi el que va sortir per 30 minuts, el del preu del porc. Després també el diari digital La Directa, va haver-hi un documental que es deia Porca Misèria, on es diu Porca Misèria, Osona, 5 porcs per persona. Després també el programa de TV2 d'Escarabajo Verde, vam sortir en Pados en Purín. Com podeu veure, tots aquests diferents reportatges venen enfocats a la mateixa problemàtica, una problemàtica que segueix vigent des de fa molt de temps. I a France, bueno, també a France 24 va sortir la problemàtica de les falses cooperatives de... Bueno, quan comentes les falses cooperatives de zona, suposo que és el tema dels escorxadors. Bé, i també bueno, a la pàgina web del grup de defensa també s'hi va publicant tot el que anem fent. També l'any passat, en el marc del mercat del RAM, vam pensar que, ja que venia el molt honorable president de Catalunya, li vam anar a fer una ofrena de productes originals típics de la comarca i li vam regalar un espatec, una ampolla de Purí, i que és aquesta que... Bueno, aquesta és una mostra, l'altra se la va quedar. I doncs, això també li vam mostrar doncs, el mapa de contaminació de les fonts. Bueno, també, no sé si us heu passejat aquí a la nostra paradeta, es pot veure, us podeu fer una foto si voleu doncs, amb el molt honorable i també amb l'ampolleta de Purí. I bé, també ara estem continuant intentant moure mogudes doncs, per continuar difonent la problemàtica, i ara la que tenim pendent, la que ara el 15 d'octubre, d'aquí una mica menys de 2 mesos, farem la jornada que l'hem anomenat Porc Aventura. Aquesta jornada es tractarà de... Farem un autobús, bueno, quedarem al matí a Vic, i agafarem un autobús i ens anirem a diferents parades on es veuran diferents punts d'aquesta problemàtica, com pot ser doncs, una macagranja, una planta de tractament de purins, una font contaminada, un camp abocador. Anirem també al Departament d'Agricultura i Ramaderia per doncs, comentar el paper que té l'administració. També anirem a fer-nos una foto a la fàbrica del Tarradellas, doncs, perquè mira, així també estem tots junts. I bé, també esteu convidats tots els que vulgueu venir, parleu amb nosaltres. Si us anima, us motiva la idea de poder veure la problemàtica in situ, doncs això sabeu, el 15 d'octubre farem aquesta activitat. I molt bé, per la meva part he fet una mica la introducció del grup de defensa.